negoci és el Manel Esteller i us recomanem aquest llibre que hem escrit entre els dos, que es diu Una porta s'obrirà, històries de misteri i imaginació. Que són això, històries on el Manel i jo hem ficat tota la imaginació que hem pogut, tot el misteri que hem pogut i hem explicat coses que ens agraden i hem fet homenatges a autors clàssics que ens agraden, oi? El Salvador ho ha explicat tot, no puc dir res més, simplement que compra'l, t'agradarà. Doncs mira, jo et recomano l'Àngel Negre, que és un llibre que he escrit, va sortir l'any 2020, ha guanyat un premi, i és un llibre que té una trajectòria d'una persona, d'un personatge bastant impactant, bastant diferent i que enganxa molt a la gent. Aleshores, és una novel·la policíaca, és més aviat un thriller, més que una novel·la negra, però té aquests punts de tensió, aquests punts foscos de la novel·la negra. I és una novel·la que he tingut la sort que ha agradat i malgrat que va sortir en un moment molt complicat, doncs el boca orella ha funcionat molt bé i la gent l'ha recomanat. Jo soc en Jaume Sabrià de Black Books i jo et recomanaria un dels meus llibres preferits de Black Infantil, que és el Thornhill, que és aquest llibre d'aquí que és preciós i que pesa una mica. Igual quan el presento un nano de 10 o 11 anys em diu que és un totxo i que, bueno, però que el 70%, 60-70% són imatges, que és un llibre magnífic perquè és diferent a la resta. A més és un thriller que sempre t'intriga, és molt interessant i tracta d'una nena que viu un orfenat anglès de noies i principalment la gràcia del llibre és que el fet de ser una novel·la visual i està escrit en forma de diari és molt senzill, és molt amable de llegir, et vas endinsant dins d'una història que és increïble i realment no t'adones si vas passant pàgines i quan has acabat la parada de Clot Aragó fins a Masnou ja t'has fet la meitat del llibre i dius, condena, tant de totxo que era, doncs igual no ho era tant. El reducte Booktuber d'aquí la setmana. Què heu comprat? Ensenyeu-m'ho. Flors per a... Perdó, no, digues. Jo, Flors per a l'Algernon de Daniel Case, de les altres herbes. Sí, ens han convençut, Sí. Entre els Book Hunters, algunes recomanacions més per Instagram i la Marina a la seva caseta, més finats. I jo m'he agafat aquest En defensa de la poesia de Mary Shelley perquè el vaig estudiar l'any passat en una assignatura i em va agradar molt el que va dir el profe. I aquest també perquè vaig llegir, mira, l'alarma de que he d'anar a treballar, no vull! I aquest també perquè vaig llegir un poema que em va agradar molt, que es diu El lament d'Ariadna, no sé si estarà aquí dintre, però a mi em va agradar moltíssim i és com super... i el volia. Doncs la Marta de Marçà, que treballa en una llibreria aquests dies. A quina llibreria és? No, quina vergonya, no penso dir. No ho he dit enlloc. Anirem a veure. Entrem a veure. No. I estan començant a caure gotes. Espero que això no degeneri. Sisplau, creueu els dits. Vinga, noies, fins a la propera.
soc l'Èlia Espinosa i us recomano Cartes de Shakespeare, que és un llibre de misteri i una mica d'amor per tots els públics, molt ràpid de llegir, molt amè, molt divertit, una mica com un escape room, i jo us convido a que el llegiu i que em digueu aviam què us sembla.